Mala puta, puta vida. Aquest temps és ben puta. Però quina puta misèria. I tu? Què putes fas? Me cago en la puta d'oros. Això està de puta mare. Hòstia puta. Però aquest ja t'ha fet la puta i la Ramoneta. I és que n'és de fill de puta. I jo que sóc ben puta, més puta que les gallines. Estic farta de repetir que no sóc la mare que us va parir.